Santa Cristina, popa. Aguanta Badalona i Cambrils. Stop, freeze, stop, freeze. Badalona, un peu a Santa Cristina, popa. Aguanta aquí. Quiets tots, quiets tots. Bé, s'acaba de donar la sortida. Tenim aquí al nostre costat a cada un dels representants de cada club. El de Santa Cristina, Flix, Rem, Badalona i Cambrils. Comencem amb Santa Cristina. Com t'ha semblat aquesta sortida? Home, una sortida, clar, com sempre, molt potent, però bueno, a veure, la sortida de cadascú té un estil diferent i a veure segons la primera. Per Flix, teva opinió d'entrada. Bé, la sortida crec que ha sigut bona, sortida potència i penso que al final la Santa Cristina ha estat igualada. La primera bolla és una mica de diferència si podem, no però Rem, Badalona, opinió? Val, estem a punt ja d'encarar la primera boia. Si veniu cap aquí les veureu. Els delegats dels equips que es veien aquí. Anem a veure, les 4 embarcacions, lògicament, estan una mica frec. Comencen a perdre la primera ciaboga. Des de la nostra posició sembla que hi hagi... És molt difícil, no podem ni tan siquiera dir com va. Cambrils, què dius? Hemos hecho una buena ciaboga, pero creo que Santa Cristina un poquito. Us havia de donar la sortida de la ciaboga, Cambrils? Sí, la verdad que una buena ciaboga. Vale. Copa. És que hoy... Hola, ara sí. Aquest al final. Absoluta, masculí, 1.600 metres. El pas a Carlo. Estem entrant aquí la primera ciaboga. Dóna la impressió que aquí Santa Cristina sí que va primer. Frec Cambrils amb Flix i les tres ciabogues han sigut perfectes. Els 3 equips estan sortint. Santa Cristina, digue'm alguna cosa. Les moles que segueixin així, que han fet una bona virada i vinga. Nerviosa? Flix, has vist aquesta virada? bé, la ciaboga sí que és una sorpresa que una mica clavats, però bueno, esperem que esta vegada puguem recuperar la velocitat. Rem, Badalona. Una ciaboga que nos ha un poquito y sí. Cambrils. Buena ciaboga, que no han apurado mucho, pero hemos hecho una salida muy potente y creo que estamos recortando. El que sí que dona la impressió de que poder Santa Cristina està agafant un pèl d'avantatge, però que els altres 3 estan amb un cabell. Tenim que esperar una altra vegada a veure la ciaboga. Ciabogues que no donaran problema perquè totes les tripulacions estan molt ajustades. Veiem realment nerviosos els 4 delegats. Els 4 delegats estan nerviosos. Aquí una mica de dogotis i no veigis. Sembla ser que Santa Cristina encara deixa la boia bé. Sí, està bé. Mira, molt bon giro, vinga, nois. Badalona sembla que la cosa està anant bé. Sí, ahora mantenemos el largo. Cambrils. Muy buena mirada, vamos a la mirada. Sí, s'hauria de ser quan coses. Ara recupera una mica la ciaboga. O sigui que d'alguna manera ens queden encara 2 ciabogues. Tornem a... Diguéssim que des del nostre punt de vista Santa Cristina s'està quedant i les altres 3 tripulacions Déu-n'hi-do. Primera entrada virades per saber quina la primera. Podríem tindre una mica de
Badalona algo per davant de Cambrils. Podria ser, ja serien quasi 2 vots el que porta Santa Cristina. Deixarem que Santa Cristina expliqui com dona la virada, que acaba en primer si el temps. Bé, normalment Santa Cristina sol estar bastant tancat i surt molt tancat. La virada la cura molt, si ja podeu anar. Badalona. Virada de la virada. Seguidament ve Cambrils i sembla que l'última posició que només de tocar a Flix. Flix, no havies dit que posaves el dièsel? Sí, em sembla que s'ha arribat una mica i això ja està... De totes maneres estem parlant de les 4 millors tripulacions en una final A. Vull dir, estar a la final A ja és un... S'hi té que estar, s'hi té que arribar. Eliminatòries, repesca, semifinals i finals. Això esperem, doncs les tripulacions continuen anant cap a l'última virada. Santa Cristina sembla que continua endavant. Dóna la impressió que Rem Badalona es destaca una miqueta. Digue'ns tu com veus des d'aquí el gir de Rem Badalona. Bé, la nostra posició ens dona que Santa Cristina el primer, Rem Badalona segon i realment el frec a frec entre Flix i Cambrils poder per davant un pèl. Cambrils, però no hi ha res decidit. No hi ha res decidit. Encarem l'última tirada. ¡Quina emoció! Això no són llagots, són llagots GP! Aquí el 20è campionat de Catalunya! Carles, te passo! Et veus ja el campió de Catalunya? Ara. Ostres! Sembla ser medalla de plata. El que no podem dir és medalla de bronze perquè realment el frec entre Flix i Cambrils és d'història. És d'història. Rem Badalona que és molt d'història. Molt fort. Està jugant molt fort. Connecta realment la diferència. La vegada serà molt més dulce del que és tensió. Podem veure un punt. S'ha jugat un punt. 3 quarts de gol. Mig dur. Santa Cristina també. Rem Badalona segon. I ara endavant a la tercera posició. Tercera posició que sembla ser que es decanta per Cambrils. Medalla de bronze. I Flix amb una bona competició, medalla de plata. Gràcies als 4 delegats per estar aquí amb nosaltres i bon campionat.